És un mal parit. Mal parit, mal parit. Va de blau. Que després dius que no surts, eh? Relacions públiques, Dieguito. Era l'altre el que me l'ha fet. Demanant fotografia del club. Canviant de fotògrafo. Agraïment al fotògrafo. Este fotògrafo bo. Moltes gràcies al fotògrafo. Ara anem a veure què hi ha dins la bossa de Sergi, a veure, ara que no els veu. Oh! No hi ha bocadilla avui! No sé què farem. Pares ara? Ara que t'estava gravant? A més, desequilibrat. No, tira, que va, anem. Vaig de recreo, tinc companys davant i companys detrás, i no sé en què va. No, no. Set a spark in motion, could have been a flame. Light up the skyline, watch it fall away. Yeah, it could have been the real thing. Joder, baixo. Mierda. Joder. He casi parado, es un rollo, això. Ojo, sobre todo, ojo, tranquila. Si t'estresso, diso que anem tranquils, no ens juguem res. No, no, no ho dic per passar, no, ho dic perquè no t'estressis per mi. Me pido la cucaracha. Ho sento, però m'he quedat a l'últim per no canviar. Control l'alcoholèmia, no hem begut cervesa, eh? I know I could relate to everybody receiving hate, trying to be a big
Hòstia, com se nota ja, que tenim mà, eh? Com se nota que tenim mà. Mà encendere. Ai, com la pego aquí. Passat bé? Portem mòbil, si et fa falta. Si et fa falta, pareu vosaltres o... Que està aquí dalt l'avituallament, va. Vinga, va. Vani. Bones. Si tingués una cerveseta, se faria més ameno, no? Una peu. Hola, torna la pedal. Jo és que quasi que em tiro en terra. Anem a fer el burro. Sí! Pensa que si després m'equivoco em quedes sense botifarra, eh? Hola, vos company. Havia l'arrencada molt matat, eh? Molt fluix. El vent! La cara al vent! Bon dia! Passo per la dreta. Vull dir amb els companys. Vam fer més desnivell en menys quilòmetres. Home, té el seu puntet de tècnica. Reventat, està això. Sí, només que baixes dalt i toca frenar, ets pell. Ai, per la mena.